hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. L'Escó lluitarà per aconseguir la primera victòria a casa aquesta temporada i sumar un triomf que seria especialment important, ja que els riberencs són últims de la tercera divisió en 6 punts. El seu rival, el Figueres, és 13 amb 11. El partit es disputarà este dissabte a les 5 de la tarda. Germán Inglés, tècnic de l'Escó, és conscient que estan en una situació complicada, però es mostra optimista. Estem en una situació complicada, però alhora estem en una dinàmica interna positiva. Ja vam fer un partit molt, molt bo a Vilafranca, i que vam perdre 2-0. I bueno, la veritat és que les sensacions a nivell intern són bones. Està clar que si no arriben resultats, a curt termini, els jugadors poden afectar, veure's afectats, però la veritat és que estem convençuts de que si mantenim el nivell de Vilafranca, estem convençuts que el dissabte pot arribar la primera victòria, que és molt important, sobretot a casa. Germán també comenta que té ganes que arribi el partit. Tenim moltes ganes de que arribi el dissabte, i bueno, davant un rival que bueno, ve de fer bons partits, però que vam demostrar el dissabte que si competim bé tindrem opcions de guanyar. Bueno, estem a l'espera també d'alguna incorporació que no serà per aquesta setmana i que ens ajudaran d'aquí al final de temporada. Com et dic, convençuts de que estem en una bona línia, ni que sembli que no, per la classificació, anem cues de la classificació, però convençuts de revertir la situació. Estem convençuts. La propera setmana, l'Escó visitarà el camp del Manresa, equip de la meitat de la taula.